Hola, bon dia a tothom. Bueno, ja em coneixeu la majoria, em sembla que tots, sóc la Laura. I avui us parlem del protocol diagnòstic i del tractament de les infeccions osteoarticulars en pediatria. Aquest protocol el vam presentar ja fa uns mesos, està acceptat per la Comissió d'Infeccions Territorials del nostre hospital. El podeu trobar a la Q de Qualitat. La veritat és que tinc dubtes a nivell de primària si podeu entrar o no a la Q de Qualitat i si no al final de la presentació doncs es pot comentar per poder tenir accés a aquest protocol. Com podeu veure, com la majoria de protocols i la majoria de coses sempre hi ha un tractament multidisciplinari, és important sobretot amb aquestes entitats que participen en altres serveis que no són, no, el servei de pediatria com és traumatologia, doncs és important consensuar aquestes patologies per poder-ho fer de la millor manera i tots per igual, no? Davant de que a traumatologia ens podem trobar amb una guàrdia, un traumatòleg o un altre, i per anar una miqueta tots a la una. Aquí podeu veure que està el David, doctor Pineda, com a referent de traumatologia, després nosaltres, i també va participar de microbiologia i de farmàcia. I aquest protocol està acceptat i la idea és que jo us explicaré una miqueta quatre coses i bueno, em basaré sobretot en el tema del tractament antibiòtic, l'actualitat o com estem i com crec o què pot passar més aviat al futur. Llavors, aquest protocol es basa en els consens, en les guies de pràctica clínica últimes, no?, que podem tindre. També ens vam basar una miqueta en tots els protocols d'altres hospitals referents de tercer nivell, com Sant Joan de Déu i Vall d'Hebron, però ens basem sobretot en això, en el consens al 2014, com podeu veure aquí a Anales de Pediatria, va sortir el document de consens que participa tant la Societat d'Infectologia Pediàtrica, Reumatologia com Traumatologia, sobretot patologia en el diagnòstic, i l'any següent va sortir el consens del tractament, tant de l'osteomielitis aguda com les artritis sèptiques no complicades. La veritat és que articles o estudis a nivell estatal, no?, a nivell d'Espanya, estudis d'infeccions osteoarticulars pediàtriques no hi havia, i a conseqüència d'això, al 2015, a finals de 2014 i 2015, es va organitzar la RIOPET, que és la Red d'Infectologia Osteoarticular Pediàtrica, que coordina el doctor Saavedra, que com podeu veure és el primer autor tant del document consens d'anàlisi de pediatria com el document consens de l'ESPID, que és la pràctica de guia clínica a l'europea d'infeccions osteoarticulars, i van organitzar aquesta red per poder anar una miqueta més al dia i estudiar i investigar sobre les infeccions osteoarticulars a nivell d'Espanya i fer un multicèntric. Nosaltres la veritat és que no participem de moment, participem en altres coses, però en aquesta red no hi estem, però penso que, bueno, a veure si en un futur ens hi podem també associar. I després podeu veure la guia, la guidelines, la ITSA, que és la guia americana, que aquesta és la més nova del 2021, que també podreu veure les recomanacions i ens hem basat una miqueta en totes aquestes guies. Doncs ja sabeu una mica, quan a introducció a osteomielitis aguda és la forma clínica més freqüent, és molt més freqüent l'osteomielitis que l'artritis sèptica, en segon lloc. És molt més freqüent en nens petits, menor de 5 anys i sobretot especialment en menor de 2 anys. I la importància que és una infecció, sobretot la importància és les seqüeles, no? Pot anar evidentment d'una infecció localitzada en un os, però pot haver afectació de l'epífisi, del cartílag de creixement o fins i tot pot donar una reacció inflamatòria o una sèpsia i un xoc sèptic. Per tant, radica aquí la importància sobretot amb les complicacions, no?, com l'afectació de l'epífisi i amb l'afectació del creixement en el món pediàtric, no? Les bactèries són els microorganismes responsables de la majoria, però bueno, no hem de tindre... Hem de tindre present que, evidentment, pot haver altres com infeccions víriques, fúngiques, molt menys freqüent, o micobactèries, per exemple, no? Infeccions osteoarticulars per micobacteri amb tuberculosi, molt menys freqüent, però també ho hem de tindre en ment. En funció de la durada, es basa en menor de 2 setmanes infecció aguda, entre 2 i 12 subaguda i més de 3 mesos infecció crònica. Però aquí, com podeu veure, això és de l'ITSA, de l'americana, també ho classifiquen segons complicada i no complicada. Per tant, es podria classificar sobre aquestes dues, funció de durada o funció si és complicada o no complicada.
Etiologia, la teologia ens basarem una gràfica depenent sobretot l'edat. L'edat, ja sabeu que la majoria d'infeccions és molt important perquè varia la etiologia, comorbiditats del pacient, si té alguna patologia en concret, sistema immunitari, l'estat vacunal, ja en parlarem, condicions sanitàries i la prevalència del MRSA, Staphylococcus aureus meticil·lin resistent. Perquè tingueu una idea, més o menys, ara a nivell adults, tant a, bueno, tota Espanya, però dades de l'Arnau, hi ha un 30% de prevalència de MRSA, que és moltíssim. Això adults, pediàtric és una miqueta menys, però tenim una prevalència important, sobretot pensar-ho en gent procedent de l'est, en gent procedent de Sud-amèrica, no? Regions on la prevalència del MRSA és molt més alta, per tant, això ho hem de tindre present. El patogen responsable sabem que no és identificat en un percentatge elevat, 30-50%, no? Per tant, en un percentatge elevat no ho podem identificar. Però com després parlarem, doncs ara tenim tècniques més noves, com la biologia molecular, les PCRs, que ens hagin ajudat a augmentar una mica aquest percentatge d'identificar el patogen. Tot i que no sapiguem sensibilitats perquè no són cultius, i en PCR no podem saber, però bueno, és important perquè hem augmentat el número de percentatge de patògens identificats. Aquí, com podeu veure, són les etiologies segons l'edat, amb nens sense factors de risc. Com podeu veure, aquí el més important és l'aureus. L'estafilococ aureus és el responsable tant a menys de 3 mesos com de 3 a 5 i menys de 5 anys com a més freqüent. Però hem de tindre present que a menys de 3 mesos participen els agents etiològics relacionats amb transmissió vertical, no? Com la galàctia, com bacils gram-negatius de coli, Candida albicans serien casos menys més concrets, com per exemple prematurs immunodeprimits, que hagin tingut múltiples infeccions nosocomials, doncs ho hem de tindre present, i la Neisseria gonorrea amb neonats per transmissió vertical. I a partir dels 3 mesos, 5 anys, l'aureus continua sent el microorganisme més important, però bueno, ja participa també la King i la Kingae, que és un microorganisme cocobacil gram-negatiu que està emergent els últims anys com a responsable important, sobretot als petitets, als menors de 2 anys, sobretot, menors de 5 també. Després tenim el pneumococ, també especialment menor de 2 anys, que jo crec que amb això també anirà canviant una mica, perquè ja sabeu, com que està el calendari vacunal sistemàtic des de fa un temps, la Prevenar, doncs segurament el pneumococ participa molt menys, el piògenes i després l'influenza, que l'hemòfilus en no vacunats, no? Que tenim la sort de que sigui el percentatge molt baixet de nens no vacunats. Però en nens no vacunats hem de tindre present aquest microorganisme. Per després sí que un antibiòtic empíric correcte. I major de 5 anys continua sent l'aureus, no? El top 10, el que causa més infeccions ustioarticulars i el piògenes en segon lloc. Aquí la King i la Kingae ja passa a ser no tan predominant, sinó és amb els més petitets. Si tenim pacients amb factors de risc, doncs aquí ens canvia una mica, no? Jo he marcat una mica la drepanocitosi, perquè sabeu que a Lleida tenim molts nens afectats de drepano, que aquí tenim com a factor etiologia la salmonella, per això són nens que els hi posem cefotaxima. I després, amb petitets que no estiguin vacunats, per recordar l'hemofilus influenza tipus B, que és important als no vacunats. I ja podeu veure que aquí, per exemple, en casos d'immunodeficiència, segons la malaltia, l'IDP que tingui el nen, doncs si surt una Serratia, un Aspergillus, un aureus, això és molt de granulomatosi crònica, els nens amb dèficit de complement doncs poden tindre una infecció ustioarticular secundària, una bacterièmia per Neisseria meningitidis, una alteració gamma interferon micobacterium tuberculosi, evidentment depèn del factor de risc que tingui el pacient. Clínica. Bueno, clínica ja sabeu tots, febre, signes inflamatoris locals, limitació de la mobilitat o impotència funcional coixera i, evidentment, a mesura que el nen és més petit, tant nadons i lactants més petitets, doncs és més inespecífic, no? Irritabilitat, limitació de la mobilitat, però no hi ha tanta especificitat com el nen. Per tant, una miqueta més complicat trobar la causa de la febre, per exemple, no? I saber que és una infecció ostoarticular. Important el diagnòstic diferencial, no? Evidentment, com ho veurem, el diagnòstic de les infeccions ostoarticulars és un diagnòstic clínic, més les proves complementàries que ens ajuden, però hem de tindre present tot aquest diagnòstic diferencial, pot ser per nombrar, com a importància o per freqüència, doncs tenim present les fractures. Per això veurem després que és molt important fer radiografia a tots aquests nens,
pot haver una leucèmia, però això és important també un hemograma, que això ens ho podria descartar i ajudar a pensar si és una infecció extraarticular. En artritis sàptica, doncs, com a més freqüent, seria sinovitis transitòria de maluc, artritis reactives, la IJ, no tan freqüent, però tenir-ho present, que ens ajudarà el líquid a saber diferenciar, i altres casos, no? Hi ha més discitis o espondilodicitis, doncs, un apendicitis, un abscés del psoas, no? Diagnòstics diferencials. Aquí anem al diagnòstic. Diagnòstic continua sent clínic, més les proves complementàries que ens ajuden. Laboratori, s'ha de fer un hemograma. Recordem, la majoria tenen leucocitosi. No és molt, molt sensible, però també per descartar altres coses, com hem dit, la leucèmia, no? Que ens podria donar un dolor ossi, no? O un dolor localitzat. A nivell de reactants de fase aguda, tenim la PCR. La PCR... sabem la diferència entre PCR-BCG, la PCR s'eleva abans que la BCG i se disminueix molt més ràpida que la BCG. La PCR es recomanen realitzar-la i ens serveix molt també més que res pel control de la malaltia si veiem que hi ha una bona evolució. La BCG hem de pensar que no disminueix fins a les 3-4 setmanes i posterior, per tant hem de tenir present que fer un control de BCG a la setmana no té sentit, en canvi de PCR sí. En quant a la PCT, a la procalcitonina, això és de la guia ITSA, no hi ha evidència, no ens millora, no ens dona cap avantatge enfront a la PCR, per tant, suggereixen no realitzar-la. Nosaltres al protocol hem posat que no caldria determinar-la, sí que és cert que ara no tenim la possibilitat de determinar-la, potser ens podria servir en algun moment que tinguéssim més dubtes. I després la bioquímica i cerebralitat del líquid articular en el cas d'artritis sèptiques que funcionin els traumatòlegs. Segon, tindríem la microbiologia, que tenim l'hemocultiu, importantíssim fer-lo abans d'iniciar antibiòtic, la microbiologia del líquid articular en el cas d'artritis sèptiques i en el cas que s'hagués de fer una punció, el material ossi, en el cas de les intervencions que sabem que és el menys freqüent. I després tenim les proves de biologia molecular PCR. Aquí a microbiologia sí que volia, sobretot, insistir una mica doncs, amb els guardians, no? amb els que fem guàrdies i estem a l'hospital, tenir present això. Vosaltres sabeu que aquests són els pots on se cursa l'hemocultiu en el cas d'osteomelitis o, per exemple, si el traumatòleg fa una punció en una artritis sèptica, posarà material de líquid articular per fer el cultiu. Tenim l'altre pot, el pot estèril, que seria per la bioquímica del líquid articular. I és molt important perquè ja que tenim disposició de la PCR, no, de biologia molecular, que a l'Arnau, des de quan vam presentar aquest protocol, des de fa pocs mesos, disposem de la KINGAE, que no disposàvem fins fa poc, i tenim l'estreptocòs pneumoniana i sèrie i podem fer PCRs, és molt important que hi hagi dos pots com aquest. Dic aquest pot o dic el pot típic de la punció, el que utilitzem per les puncions lumbars, que és un estret més petit. Per què? Perquè teniu present que una vegada hem introduït la sang o el líquid articular al de cultius, al de microbiologia, d'aquí no poden agafar la mostra, no podem fer una PCR, i una vegada hem manipulat per fer la bioquímica del líquid articular, tampoc podem fer la PCR. Sabeu que les PCR són molt sensibles, i ens podria sortir algun resultat que ens donés dubte. Per tant, sempre que es punxi un genoll, perquè dic que és el més freqüent, recordar que hi hagi dos mostres, una per bioquímica, una per PCRs i la tercera mostra per cultiu. Importantíssim, perquè si no, no ens podran fer la PCR. I ja que tenim aquesta opció, doncs és important tenir-ho en compte. I per últim, imatge. Radiografia simple, sempre. Tant els consens d'anàlisi, l'ESPID, recomanen fer una radiografia. Ja sabem que és molt poc sensible al principi, perquè quan hi ha una osteomelitis aguda, si s'agafa en els primers dies, és possible que nosaltres no veiem cap imatge. Però ens serveix una miqueta per si a posteriori hem de fer un control i segons, sobretot, per diagnòstic diferencial, no? I no hi hagués una fractura, un tumor ossi, i no fos una osteomelitis. Per tant, de primera elecció i es diu que s'ha de fer sempre. Ecografia sí que doncs, es pot fer sobretot en serveis per no, les artritis, per veure, per detectar si hi ha líquid o no per funcionar. La ressonància, gol estàndard en osteomelitis aguda, és l'ideal per fer-ho.
La gammagrafia òssia es deixaria sol en casos, per exemple, d'osteomielitis multifocal, no? Que no podem fer una ressonància, que pensem que hi ha molts focus, llavors sí, si no, quedaria descartada, cosa que abans n'hi feien moltes més, i el TAC quedaria més aviat amb algun segrest ossi, amb sospita d'això, però en principi, gol estàndard seria la ressonància. I aquí podeu veure altres proves com el PPD o Tesigra, si pensem que pot haver una infecció tuberculosa, o serologies com Bartonella o de Lyme, si pensem que pot haver una altra cosa que no siguin les bactèries típiques d'infecció particular. Aquest és el maneig a urgències, això ho trobareu al protocol, que és una miqueta, bàsicament, que si nosaltres sospitem que hi ha una infecció extraarticular, s'ha de valorar també per traumatologia a urgències, li fem les proves complementàries que acabem de dir. En el cas, evidentment, que és una artritis sèptica, se fa l'artrosestesi per part de traumatologia i, important, les proves complementàries ingrés a pediatria. I si és una osteomielitis, valorar la necessitat. Doncs, totes les proves complementàries s'ingressen també per nosaltres i sempre hi ha un tractament a duo, no? Entre els dos. I en el cas d'una infecció de ferida quirúrgica o material, doncs, o del material protèsic, doncs, això ja ho porta més traumatologia. En quant al tractament, s'ha de fer un tractament... S'ha de fer un tractament antibiòtic, que ara parlarem del tractament antibiòtic. Tenim el tractament analgèsic i antipirètic, el de gold standard seria antiinflamatoris no esteroïdeus. Els corticoids no recomanen, això és guiasitza també, sol es recomanaria en casos restringits d'infeccions amb gran component inflamatori, que es donaria dexametasona, però no recomanen en tractaments d'infeccions osteoarticulars no complicades. La rehabilitació quedaria més en casos sobretot d'artritis sèptica i això es decidia més conjuntament amb traumatologia i després la part quirúrgica, que això és més de traumatologia, no? Seria la indicació de drenatge i rentat osteoarticular en casos d'artritis sèptica i en casos d'osteomielitis la majoria de vegades, fins a un 90%, hi ha una tassa de curació completa sol amb antibiòtic i sol estaria indicat en casos molt concrets com una mala resposta al tractament conservador, un abscés superiòstic, segrest ossi o alguna infecció crònica o presència de material protèsic, però serien molts escassos els casos. Doncs el tractament antibiòtic, aquí teniu la taula, que també teniu el protocol. Com hem dit, l'etiologia se'ns diferencia si hi ha factors de risc i se'ns diferencia en els que no hi ha factors de risc l'edat. Per tant, aquí podeu veure els tractaments antibiòtics d'elecció que hem escollit en aquests casos. Per comentar, seria en els petitets, menys de 3 mesos, donem cefotaxima. Per què? Perquè cobrim sobretot E. coli, grams negatius, a part de primera elecció seria no, l'Aureus, la Galàctica amb penicilina seria suficient, amb penicilina, però en aquest cas per cobrir E. coli tenim cefotaxima. Entre els 3 mesos i els 5 anys, cefuroxima, major de 5 anys, cefazolina. La diferència quina és? Perquè entre 3 mesos i 5 anys, la cefuroxima cobrim el pneumococ i amb la cefazolina no la cobrim. Per tant, com que el pneumococ forma part d'aquest període de 3 mesos a 5 anys, per això és cefuroxima. Si hi ha al·lèrgia a beta-lactàmics, tenim l'opció del cotrimoxazol. També tindríem opció de clinda, però recordeu que, per exemple, la quinguela és resistent a la clindamicina. Per tant, en els casos que pensem que hi ha dels 3 mesos als 5 anys pot haver una quinguela, doncs la clindamicina no ens aniria bé. Altres consideracions, doncs el que comentàvem, si hi ha una drepanocitosi hem de cobrir salmonella, per això fem cefotaxima. Si pensem que pot haver una ferida que ja participa la pseudomona, hem d'associar piperacilina tazobactam, no? Si hi ha algun factor de risc, pensem que hi ha una pseudomona i no li podem donar beta-lactàmics, donaríem levofloxací. Això serien casos en concrets. Llavors, hem de passar de l'endovenosa oral, que això ho parlarem ara posterior, doncs en menors de 5 anys donaríem la cefuroxima acetil. Lo important és passar d'un antibiòtic similar a l'antibiòtic endovenós que hem posat inicialment. Menors de 5 anyets seria el cefuroxima acetil, majors de 5 anyets seria el cefadroxil. Diferència, cobrim sí o no el pneumococ. I si hi ha al·lèrgia a beta-lactàmics, tenim l'opció del cotrimoxazol. Quan nosaltres no sabem
Evidentment, si nosaltres aïllem microbiològicament i tenim un antibiograma, ajustem el tractament, i en el cas que no el tenim, però el tenim, per exemple, en PCR i no sabem l'antibiograma, doncs si hi ha un surt, s'aïlla un aureus per PCR, seria el cefadroxil, i si tenim un piogen, una quinguera, un pneumònia, un pneumococ, amoxicil·lina. Com podeu veure, són dosis altes, perquè ha d'arribar a nivell ossi. Llavors, aquí el tractament antibiòtic, que és el que els últims anys, no, ja sabeu que la controvèrsia sempre hi ha hagut en quant a setmanes de tractament, dies de tractament, quan finalitzem el tractament endovenós i el passem a via oral, ho podem fer via oral, i aquí és on hi ha molta controvèrsia, i això és el que he anat trobant d'articles i el que hi ha dels últims anys, no? Sabeu, antigament es donaven tractaments molt llargs, molt llargs i molt llargs endovenosos. O sigui, els nens tenien que estar ingressats 4 i 5 setmanes, no? Ingressats amb antibiòtic endovenós i el que comporta, no? Una via perifèrica, no? O una midline, una PIC, per tant, el que comportava això. Els estudis han anat fent, com podeu veure aquí, del Pediatric Infectious Disease Journal, el 2010, perdó, el que valoraven era un tractament curt amb un tractament llarg endovenós. El curs eren 20 dies, el llarg eren 30 dies, i vam veure el prospectiu randomitzat d'uns 131 nens, i vam veure que no hi havia diferències de complicacions, a nivell de complicacions i seqüeles, entre el curt i el llarg. Per tant, es podia, no, es valorava l'opció d'escurçar el tractament. El segon article, del 2013, el que vam fer un estudi i comparaven nens amb tractament endovenós amb nens amb tractament exclusivament oral. I també vam veure, evidentment, hi havia molts menys tractats amb via oral, però vam veure que aquests pacients no van tindre seqüeles i no van tindre cap complicació comparant-ho amb els nens que havien fet tractament endovenosa. Això és la guia ITSA. Aquí recomana que en el cas de que puguem passar que hagi hagut una millora, es pot passar a via oral, i ho recomana, evidentment, en casos que puguem donar un tractament oral apropiat, ben tolerat, no? En aquests casos, recomana passar la transició, no, o el pas d'endovenós a oral. I aquí, com podeu veure, hi ha molts estudis que també comenten la possibilitat de passar a via oral després d'haver fet un tractament, o sigui, començant amb tractament endovenós durant 2 o 7 dies, un promig de 2 o 7 dies, i ja posteriorment poden passar a via oral. Clar, canvia molt estar 3 o 4 setmanes ingressat amb endovenós a poder-li passar a via oral en 3 o 4 dies. Aquest és un estudi de companys de La Paz, de la Rosa Alcobendas, Sara Murias, que el que vam era un retrospectiu, pocs pacients. Sabeu que, clar, infeccions extraarticulars és relativament freqüent, però no tenim una eina molt alta. Van valorar 12 pacients amb infecció extraarticular confirmada sol per Quinguela Quingae, nens petits, menors de 24 mesos, que es van tractar sol via oral, amb cefuroxim acetil o amoxicil·laurònic, una mitja de 23 dies, i es va fer un seguiment a consultes externes. Van fer una resolució completa, tots, no van tindre cap seqüela, ningú nen, i va evolucionar bé. Els mateixos, també la Rosa Alcobendas, de La Paz, aquí el que van comparar eren dos grups, uns tractats amb via endovenosa, uns altres tractats amb via oral. Com podeu veure, hi havia molts més d'endovenós, un 228, comparaven amb poquets de via oral, però no van veure diferències de complicacions. Fins i tot, bueno, comenten que els de via oral no van tindre cap complicació, a diferència d'endovenós. Això és normal, també està sesgat, segurament en els casos més complicats, però van veure que van evolucionar bé els nens tractats amb tractament oral. Jo vaig parlar amb la Cristina Calvo, i em va comentar que ells ara mateix a La Paz estan tractant pràcticament tots amb via oral. Justament la Rosa Alcobendas està fent una tesi, per tant, jo crec que, doncs, bueno, en aquest any o l'any que ve, segurament, possiblement podran sortir dades i articles referents als seus resultats, i ells estan tractant pràcticament tots via oral. Suposo que en algun cas en concret, i que recomanaven amb això que si eren nens que estaven afectats per Quinguela Quingae, que eren petits, que no hi havia factors de risc, doncs ells recomanen fer el tractament oral des del començament.
Llavors, nosaltres podreu veure el protocol que ens hem basat en el que hi ha ara, fins ara, amb els consensos, tant les pràctiques de guia clínica i nosaltres posem una miqueta el que hi ha allí. Comencem amb antibiòtic endovenós, però sí que és cert, doncs fem una duració entre 2 i 5 dies. Per tant, si amb aquests dies endovenós ha evolucionat bé, ara ho parlarem, doncs es passem després a via oral. S'ha de considerar els patògens més freqüents segons l'edat, segons la situació vacunal que hem comentat, malaltia de base, situació clínica epidemiològica, incluïda la prevalència de MRSA, garantitzar sobretot una bona cobertura a Staphylococcus aureus perquè és el més important, no?, com a agent etiològic i el piògenes. En menors petites de 5 anys, cobertura enfront a Quinquiela, Quinquae, i en els petits que no estiguin vacunats, ojo, recordar l'hemofilus influenza i el pneumococ, i recordar el tema del MRSA, no? Prevalències altes, vigilar, sobretot si venen de zones amb àrees geogràfiques amb més MRSA, i això és el que nosaltres hem ficat al protocol. Quan passa via oral? Doncs, i en què ens basem? Que hi hagi un descens d'un 30% de la PCR, que hi hagi una desaparició de la febre en les primeres 24-48 hores, que hi hagi una evolució favorable, que hagi fet aquests 2-5 dies i que, evidentment, a excepció dels petitets. Ja? Per què en menors de 3 mesos no ho fem? I, a més, és molt poc freqüent aquestes infeccions menors de 3 mesos, però, evidentment, pot existir, doncs perquè no hi ha estudis suficients que avalen que es puguem passar via oral tan ràpid. Per tant, amb aquests hi ha l'excepció. Però això és quan nosaltres amb el protocol hem posat segons les guies que hi ha. En quant a durada, a les no complicades, si és una osteomielitis, 3-4 setmanes, o una artritis sèptica pot ser una miqueta menys, 2-3 setmanes, i en quant a complicades, 4-6 setmanes, i evidentment segons l'evolució pot variar una mica, però augmentem el temps. El seguiment posterior d'aquests nens s'ha de citar consultes externes en el període de 5-7 dies posterior, perquè sobretot per avaluar la tolerància, el compliment, la resposta al tractament. Vam comentar que els casos no complicats podríem fer-ho nosaltres, pediatria, i evidentment si hi ha casos més complicats, com podem veure, afectació per fisiocartilars de creixement, que hagi requerit una cirurgia, que s'hagi afectat columna, maluc o espatlla, que hagin set infeccions osteoarticulars complicades, per exemple, per un MRSA, per un Staphylococcus aureus productor de l'Ecocidina Phantom Valentine o una Salmonella Mycobacterium, o hi hagi alguna patologia de base que ens hagi provocat una infecció osteoarticular complicada, en aquests casos també s'ha de controlar, evidentment, per consultes externes de traumatologia. Guies ITSA sobre el seguiment. Recomanen la seqüenciació de la PCR, el que comentàvem, la PCR disminueix relativament ràpid i ens ajuda, evidentment, amb l'examen clínic, no? Ens ajuda a decidir si evoluciona bé. I en quant a proves radiològiques, proves d'imatge de control posterior, no es recomana si és una infecció osteoarticular que ha evolucionat bé i que no ha estat complicada. I en el cas que hagi hagut alguna complicació, llavors sí que, o afectació de la fisi, per exemple, sí que recomanem fer una radiografia o una ressonància de control. Si no s'ha complicat i ha anat evolucionat bé, en el seguiment no s'hauria de fer cap prova d'imatge. I doncs, bueno, finalitzant, sobretot, doncs què passarà al futur? No? La revisió del 2023, potser aquest protocol canviarem en aquest sentit. Si, jo crec que si s'ha de canviar alguna cosa serà això, perquè no crec que hi hagi cap, molta cosa nova, però potser sí que el pròxim protocol, no?, haurem de tractar oral des de l'inici, evidentment, en determinades situacions, i aquestes determinades situacions potser en aquests 2 anys surt un nou consens i una nova guia de pràctica clínica que ens pot dir, doncs, pues, amb nens petits, per Quinquela, sense altre factor de risc, podem donar el tractament inici oral, no?, i ens estalviem la complicació d'una flebitis, ens estalviem vies, ens estalviem dies d'ingrés, no?, o fins i tot potser podrem baixar i potser no haurem de fer 3-4 setmanes i n'haurem de fer menys. Bueno, què passarà no ho sé molt bé, però bueno, jo crec que és una de les coses que amb la investigació que estan fent del Riopet, com per exemple la tesi, la PAF que estan fent, i tot això pot sortir alguna cosa nova en aquest sentit, no? En quant a tractament oral i en quant a tractament endovenós. I llavors aquí
doncs podríem modificar, no?, la forma de treballar en aquest sentit. I doncs ja està, aquí teniu la bibliografia. Moltes gràcies. No sé si, bueno, si teniu preguntes o si... Bueno, espero que us hagi agradat o alguna cosa. Merci. A vosaltres. Vinga. Ja està, que sí? Vinga. Això és una cosa que des de la comissió que hem fet, bueno, no, la Gemma, la Lídia, jo crec que no sé com vol bé, com ho podríem solucionar, però clar, des de primària, aquests protocols, doncs, la idea seria unir-ho per poder-ho fer. A més, com que la idea és fer tots els protocols, ajuntar la part hospitalària, no?, i primària i fer-los consensuats, per les dues bandes seria ideal que pogués haver alguna forma perquè tothom pogués tindre accés a tots aquests protocols. I no sé molt bé, no sé molt bé com ho podem fer, però ho hem de fer perquè si no, no ho podeu, des de primària no es pot veure. I és una llàstima, és que han de ser tots hospital, bueno, des de la meva opinió, hospitalari i primària, no, molts protocols han de ser junts. Ah, mira, la Gemma diu que estan en l'aplicació PROA. Vale. Sí, en teoría están en la aplicación PROA que se puede bajar al móvil y es una aplicación para el móvil. Están divididos los de adultos y los de pediatría. Ah, vale, perfecto. ¿Vale? Pues sería bueno de... Y luego los protocolos actualizados se van colgando en la web. Vale. En la web que tenemos en Profesionals, Pediatría, Protocols. Vale, perfecto. Vale. Valdría la pena quizá hacer difusión porque no sé la aplicación si todo el mundo lo sabe o no lo sabe, ¿no? Podrían, para que todo el mundo tenga acceso. Sí, es libre, la puedes bajar sin problema. Vale. Pues eso. No sé si, yo como comentario, claro, el tema del tractament d'oral, que seria, ¿no?, en alguns casos, si arribarà el moment de fer-ho. Clar, l'única complicació aquí que va una mica és la prova d'imatge, podríem dir, la resonància, que evidentment necessitem l'hospital sí o sí, no?, i la presa de l'hemocultiu, o ja no dic si s'hagués de funcionar líquid articular, no?, si fos una artritis, però bueno, jo crec que val la pena si en el futur, si ho poguéssim gestionar d'una forma millor, que es pogués fer la resonància ingressat fer 24-48 hores i aquests nens després fer via oral, doncs poder-ho fer, no?, el control, el seguiment en consultes o primària, no?, ara ho tenim així, però valdria la pena. Així que el fer ressonància ja sabeu que és una mica complicat, depèn de l'edat, sol els dilluns, sedació, i això és el que crec que ens perjudica una mica i ho tenim una mica més difícil, però bueno, és una cosa que en un futur s'haurà de parlar. A veure. Què pregunta de la població subsahariana? Sí, hola, bon dia. Ai, hola, Francesc. Si són nens que acaben d'arribar d'una altra zona que no sigui la part d'Europa de l'Est o Llatinoamèrica que havies comentat, sí. Que hi havia diferències, els nens subsaharians que han vingut i que fa poc que ha arribat i pugui tenir una lesió susceptible, variaria la teologia i l'abordatge que faries? Home, ells sí que hi ha una miqueta, hi ha més prevalència de marxa també a nivell Àfrica, vull dir que inicialment, si evoluciona bé, jo amb aquests, perquè inicialment, igualment, s'hi ha de pensar, si realment és un marxa, en 24-48 hores aquest nen no anirà bé amb el tractament convencional que posaríem, que no ens cobreix el marxa. Per tant, l'actitud seria aquesta.
si evoluciona bé, no ens plantegem que és un marge. Si no evoluciona bé, doncs ens ho podríem plantejar. O després, ojo, la tuberculosi, no? La Teresa va tindre un cas, però fa uns ja no, 3 anys o així, que no era immigrant, era d'aquí, va ser una infecció osteoarticular per micobacterium tuberculosa, que és rar, però existeix. I aquesta cosa també, allí amb alta prevalència de tuberculosi, doncs també plantejar-ho. Però inicialment, jo crec que no ens hauríem de plantejar això. Si no evoluciona, sí. Si no evoluciona favorablement, sí. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Vale, perfecte. He anat rapidillo, pot ser, però bueno, mira, sí. Bé, ara te l'envio, doncs. Perfecte. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots. Vinga, adéu.